En aquest videotutorial veurem com podem utilitzar l'opció Referències creuades per tal de crear una combinació de correspondència entre un document de Writer i un document de full de càlcul. En aquest cas, en el document de Writer volem introduir diferents camps que tenim emmagatzemats en el full de càlcul. Anem a veure-ho. Primer de tot ens situarem en el document de Writer, situarem el cursor en el lloc on volem introduir el primer camp i ens adreçarem al menú Insereix. Seleccionarem el submenú Referència creuada i en el quadre de diàleg que se'ns obre ens adreçarem a Base de dades. Un cop en aquesta pestanya ens assegurem de situar-nos a camps de combinació de correu i a continuació el que haurem de fer és seleccionar la base de dades, és a dir, el full de càlcul en el qual tenim introduïdes les dades que volem inserir en el Writer. Per fer-ho ens adrecem a Navega i seleccionem al nostre ordinador el full de càlcul que conté les dades. Un cop fet això, veiem que ja s'ha incorporat el fitxer a la selecció de base de dades, fem clic al signe més que trobem a la part anterior i veiem que se'ns desplega totes les dades que conté. En aquest cas el que es mostra és el nom que hi ha a la primera fila de cadascuna de les columnes. Per exemple, primer de tot introduirem el nom de centre en el Writer, fent clic a Insereix. A continuació situarem el cursor on volem introduir el segon camp, en aquest cas adreça, farem clic a Insereix i d'aquesta manera anirem introduint la resta de camps. Per exemple, el codi postal i la ciutat. Un cop tenim fet això, ja podem tancar i ja tenim el document de Writer amb la combinació de correspondència. Per veure-ho, imprimirem el document, ens indica que el document conté camps d'adreces de bases de dades i ens pregunta si volem imprimir una carta de formulari. Li diem que sí i ens apareix un nou quadre de diàleg en el qual podem establir diferents paràmetres. Per exemple, seleccionar quins registres volem imprimir, en aquest cas els imprimirem tots, i si volem imprimir el document per impressora o convertir-lo en un fitxer. En aquest cas li direm que ens creï un fitxer, que ens ho desi com un sol document i farem clic a d'acord. Li indicarem el lloc del nostre ordinador on volem desar el document, li assignem un nom, per exemple, invitació amb dades, i el desem. D'aquesta manera, quan accedim al document, veurem que efectivament ja s'ha creat el document i s'han incorporat les dades a cadascuna de les invitacions. Un cop fet això, si volem eliminar la base de dades que hem introduït al Writer, podem adreçar-nos a Eines, Opcions, i concretament ens haurem d'adreçar a LibreOffice Base, Bases de dades, i veurem que efectivament apareix la base de dades que hem afegit. La suprimim, desem, i si ara novament ens adrecem a l'opció d'introduir referències creuades, veiem que ja no apareix la base de dades. I això és tot.